Gràcies, Lluís. I els següents protagonistes visten de forma peculiar o tenen algunes aficions minoritàries. Es tracta dels friquis. La paraula ve de l'anglès freak i vol dir això, diferent, estrafalari. Avui és la seva festa, és el dia de l'orgull friqui. No me considero friki, pero puede ser que sea un poco. Me diuen Vicente Cuenca i soc friqui. Per què eres friki? Soc una persona aficionada al món del còmic. Per a mi un friki és una persona que disfruta i a més un muntó en coses que els demés serien incapaços de poder disfrutar. Per exemple, col·leccionant espases de les que no tallen. Podria ser l'espasa de Conan. I penjar-se esta espasa a casa, això és friki. Sí. La Biblioteca Pública de València s'uneix també a les celebracions d'este dia i trau de les seues prestatgeries el seu material més friki. Llibres, pel·lícules i unes partides de jocs de rol. Els friquis ho reconeixen. Con honra. Me gusta lo que es la fantasía, la ciencia ficción. Aquel que conoce un tema minoritario es un friki. Friquis per disfressar-se de bàrbar o d'arale. Somos un poco frikis en esta familia. I si parodies Shakira, què eres? Si vostès són friquis, este és el seu dia. Felicitats.